Costa Rica vol fer el que només ha fet Austràlia, que els sacerdots hagin de trencar el secret de confessió en els casos d'abusos sexuals a menors. La iniciativa parlamentària sorgeix del Partit d'Acció Ciutadana, un dels més grans del país i actualment al poder amb una ideologia socialdemòcrata i progressista. El diputat i periodista Enrique Sánchez Carballo té clar que no només cal aixecar el secret de confessió, sinó que els sacerdots catòlics, pastors protestants i altres religiosos estiguin obligats a denunciar els abusos a menors. Darle a las autoridades herramientas suficientes para atender estos casos y darle a las personas un acceso real, a las personas que han sido víctimas, un acceso real a la justicia. La iniciativa del PAC pretén protegir el menor i que no hi hagi impediments per cridar sacerdots com a testimonis en causes judicials i obligar-los a violar el secret de confessió. L'Església s'hi oposa radicalment. El ámbito en el cual se desarrolla el sacramento de la penitencia es un ámbito sagrado que pertenece a Dios. Y por ello es que el sigilo sacramental es inviolable, porque todo queda en las manos del Señor. Costa Rica sense exèrcit amb un govern amb més dones, homes, llibertat sexual, respecte pel medi ambient i una economia basada en la petita empresa està considerat estadísticament el país més feliç de Llatinoamèrica.